Santa Cecília és la patrona dels músics i ja és tradició que l'Escola Municipal de Música Julià Canals de Molins de Rei ho celebrin amb un concert especial. Des del primer any que jo treballo en aquesta escola que recordo que sempre hem fet alguna cosa especial, però ara ja fa molt temps que tenim instituït aquest concert amb el berenar. A més, en el concert doncs, toquen alumnes de l'escola, però també sempre aconseguim que participi algun exalumne i els professors també preparem una actuació. El concert ha estat dividit en tres sessions per motius d'aforament. La primera ha estat dedicada als més petits de l'escola, pels nens de 4 i 5 anys. Les altres dues, en canvi, ja eren per nens més grans i han estat més llargues. A totes les sessions s'han pogut escoltar diferents instruments interpretats per alumnes de totes les edats i també per professors. Avui les sessions comencen amb una actuació dels grups de clarinets o de flauta travessera i després tenim actuacions d'un alumne que canta i toca el piano i també tenim un exalumne que ve a tocar el violí i algun duet de violí i piano i finalment una actuació estel·lar del professorat que no pot faltar, que sortim a fer una mica el pallasso. Enguany, l'Escola de Música compta amb 270 alumnes i per primera vegada té les línies doblades fins a l'últim curs. Se'ls podrà veure actuar properament pel Dia contra la Violència Masclista, pel concert de Nadal, per les actuacions de final de curs i el dia 21 de desembre a la cantada de Nadales.